tal a tots? Avui estem al Centre d'Artesania de Catalunya, aquí al mig de Barcelona. Acompanyeu-me perquè us ensenyaré el taller de l'artesana que mana. L'Alberto està fent pauma, ell no, la gent que ha vingut, perquè ella està fent fotos, tot el que no sigui treballar. Flipareu, acompanyeu-me. M'estan comentant per aquí al Pinganillo que m'està dient que no faig res, Perdona, i tu què has fet? Una palmeta, això t'ho faig amb els ulls tancats. Què? Aquí... A veure, nosaltres anem fantàsticament, Team Tafting. M'ho esperava complicat, potser, però no sé, a mi és que m'agrada l'artesania llavors, però és molt guai. Ho recomanaria 100%. Sí, ara estem fent aquests marcs de fotos i de fet aquí hi ha unes polaroids per fer unes fotos i després ens ho podem endur. Doncs ara ja hem acabat la fe de forma, ja ho hem ficat tot, ficarem un feltre, que és el que farà el contacte amb el terra, i ficarem una cola perquè els pelitos no surtin, i així ja tindrem el procés acabat. Crec que hi ha un clar equip guanyador i no hi ha cap més discussió. Team Pauma som les artesanes que manen. I punx. Vinga, va, adeu.